Bé, bona tarda ja a tothom. Benvingudes a totes i a tots. Portem un dia i mig formant-nos i és la primera vegada que ens asseiem en un espai de formació clàssica. Això vol dir doncs, que alguna cosa innovadora hem estat fent. Comencem el que és la cerimònia final o l'acte final d'aquest FIRACTIVAT. I en primer terme havíem pensat que després d'aquest brogit d'activitat i d'intercanvi que hem tingut ens aniria molt bé fer una petita pausa i que algú ens ajudés a col·locar les coses, a aixecar-nos una miqueta de tot el que hem estat veient fins ara. I és en aquest sentit que hem convidat i volem agrair molt especialment que hagi acceptat la nostra invitació la doctora Begoña Román, que és professora de la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona, membre del grup consolidat de recerca de la Generalitat de Catalunya Apòria, Filosofia Contemporània, Ètica i Política. Alhora és presidenta del Comitè d'Ètica i de Serveis Socials de Catalunya i vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya. El seu àmbit d'especialització és la bioètica i l'ètica aplicada a entorns professionals i organitzatius. Les seves principals línies de recerca són la bioètica, l'ètica de les organitzacions i l'ètica aplicada a la intervenció social. Com que les bones pràctiques que hem estat compartint volem que facin referència al que ens defineix, que són els valors i els principis ètics de la nostra missió, doncs hem pensat que era la millor cloenda donar-li la paraula a la doctora Román i que ens parlés de bones pràctiques, què som i com arribar-hi, per tots vosaltres i per tota la gent que en aquest moment està ocupant les sales 3 i 4 on s'està retransmetent via streaming tot el que estem fent aquí avui. Quan vulgui, doctora Román. Bé, primer de tot, felicitar-vos per la iniciativa. Quan fa temps el Manel me va convidar a donar-me a conèixer aquesta fira, quan l'anàvem planificant, a mi em va agradar moltíssim saber que es feia i que es feia en aquest àmbit de justícia on des de fa ja uns quants anys els que es dedicaven a l'ètica portem venint amb la idea d'anar inserint això de la reflexió ètica i de la comunitat ètica, i la millor mostra de que va generant-se aquesta cultura és que finalment se celebra aquesta fira. No? Donar les gràcies també per l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres unes reflexions que senzillament intenten posar ordre al que hi ha al darrere, un marc teòric al que s'ha volgut fer aquí. El marc teòric el dividiré en tres parts. En la primera, precisament, faré respostes a tres preguntes. En la primera, la pregunta és: per què parlem d'això? Per què parlem d'activitats que fan justícia? Per què fem una fira de dos dies amb totes les presentacions i demostracions que hem vist? Per què fem això i parlem d'això? És una pregunta important. I aquesta serà la primera part. La segona part és què són les bones pràctiques. Què són les bones pràctiques? I, per tant, què no són bones pràctiques? I la darrera, la tercera, serà el com arribar-hi. El com arribar-hi. És claríssim que ja hem arribat a algunes bones pràctiques que s'han presentat aquí, però la idea és la importància de la transferència de coneixement i d'activitat que aquí s'està fent i l'espai obert, l'àgora pública que estem creant aquí, de mostrar en públic allò que cadascú després fa més o menys a la seva organització. El primer que m'agradaria, abans de començar amb aquestes tres parts, és recordar, perquè a vegades s'oblida, els objectius de la fira. A vegades ens quedem, amb tots els meus respectes, amb les anècdotes, cada taller que hem fet, i oblidem les finalitats, les categories. Jo recordo que quan vaig rebre la notícia de que es faria això, estava en la web i tot això, estava molt ben explicitats els 5 objectius que ara citaré. Compartir coneixement intern. Ja començàvem bé. Compartir. Per què? Perquè la societat contemporània, i de seguida estic ja en la primera part, tenim un gran problema de generositat.
Som una societat del coneixement, generem molt de coneixement, però tenim un greu problema en la transferència de coneixement. Problema en que creem coneixement, però en donem poc i arriba tard a qui ha d'arribar. Els anglesos, això, que sempre li posen noms, i sembla que queda més maco dir-ho en anglès, és el waste of knowledge, el malbaratament de coneixement. No sabem que això ho sabíem. I no sabem transmetre-ho bé. Per tant, compartir coneixement intern ja és una qüestió ètica, perquè té a veure amb la generositat. I la generositat vol dir generar coneixement, regenerar-lo i compartir-lo. Segona, motivar a l'acció i a la innovació. Clar, per què estem parlant d'això? Per què cal motivar a l'acció i a la innovació? La bona pràctica, de seguida després ho explicaré, no està parlant de la motivació merament psicològica. Jo sempre dic que un ve motivat de casa o no hi ha Déu que el motivi. Però és motivar a l'acció i no a la rutina, no a les inèrcies i a la innovació. És a dir, aprendre consciència en la societat accelerada amb la que vivim que fer-ho fàcil és fer-ho com sempre. I fer-ho com sempre és posar el pilot automàtic i posant reacció, és a dir, mecànica, però poca atenció, i la paraula respecte ve d'aquí, prestar atenció, i poca mirada atenta a les obsolescències i a la manca de credibilitat quan tu senzillament t'has limitat a pulsar el botó i fer el play, però sense animar-te tu a fer-ho i regenerar les pràctiques. Tercera, reconeixement institucional al talent i a la implicació en processos de millora i d'innovació, així com facilitació dels mitjans per desenvolupar-los. Aquesta serà la tercera part. Com arribar-hi? Doncs aquí calen polítiques de reconeixement. I la categoria de reconeixement és cabdal per la motivació i per la justícia. I aquesta fira es deia activitats que fan justícia, dintre i fora, que fan justícia en tots els sentits que la paraula implica, perquè es fa el Departament de Justícia, però també que tracten amb reconeixement amb les persones. Se sap que quan no hi ha reconeixement hi ha ressentiment, i sabem que quan hi ha ressentiment hi ha violència, i per tant no es fa justícia. Promoure la col·laboració i el coneixement de l'àmbit per part d'institucions i serveis afins, és a dir, el tema de la xarxa. És a dir, sortir del narcisisme i de l'enclaustrament. Sortir de tenim la casa arregladeta i s'està molt bé a casa i no estem coneixent altres institucions que ho fan diferent, a vegades millor, aprenem, a vegades pitjor, els acompanyem a veure què semblen com nosaltres ho fem. I per últim, projectar valors positius a la comunitat. És a dir, activitats que fan justícia i que també generen comunitat i no aquests xiringuitos particulars en el que sempre sovint acabem treballant perquè és més fàcil el deixeu-me sol o deixeu-nos nosaltres que ja ens coneixem molt bé i ho tenim molt per la mà. Dit això, aquestes seran els objectius, començo amb la primera part. Per què estem parlant d'això i estem fent això, una fira d'activitats que fan justícia? Per què fem una fira? Per a què la fem? Perquè qui té un per què suporta qualsevol com. Avui és la primera fira, hem vist el què i el com, però jo no vull que s'oblidi el per què i el per a què. La primera cosa que m'agradaria dir és que és molt important ser conscient de que estem en una societat del coneixement. I quan dic això, estic dient que la manera de prendre decisions ja no es pot basar només en la bona voluntat i en les bones intencions. Han entrat les professions a l'entorn de la justícia i no només han entrat les professions tradicionals, que són els juristes, han entrat també totes les professions socials, de la cura, de l'acompanyament, de la creació de capacitats. I per tant, ha entrat tota la cultura, no només dels drets, sinó la cultura de la recapacitació, de crear capacitats, de la reinserció, de la rehabilitació.
però han entrat professionals que en saben. No només entraven persones voluntàries que volien ajudar a les persones a reemprendre la seva vida després d'haver passat un temps passant una pena que fos de medi obert o interns. Es tractava de que necessitaven professionals que saben el que fan i es porten entre mans perquè tenen cervell. Sempre ho resumeixo amb la idea de que fer un bon servei passa per tenir un bon cervell. No me basta amb la bona voluntat i en la beneficència. Cal partir de coneixements i també de coneixements de la ètica. No me basta amb la bona voluntat. En una societat com la nostra, que és de coneixement, ja ho he dit, patim un greu dèficit de transferència de coneixement. Els nord-americans han mesurat quant waste of knowledge, quant malbaratament, despilfarro de coneixement hi ha en l'àmbit, fixeu-vos, biomèdic. Quant de temps triguem en saber com s'erradica, arriba el fàrmac, tenim la patent, la tecnologia implica no només temes de posar uns preus assequibles al pacient o als sistemes sanitaris formats, professionals, amb la corba d'aprenentatge de deixar de fer com fèiem abans i fer-ho d'aquesta manera, i s'ha mesurat i es veu quanta inversió, fins i tot pública, hi ha en la generació de coneixement i quant de temps triguem i en quanta corba d'errors en el deixar de fer d'una manera per inèrcies i fer-ho d'una altra, i ho tenen mesurat, i hi ha un alt nivell de waste of knowledge, de malbaratament de coneixement. I part del malbaratament de coneixement es deu al tancament de la pròpia organització amb ella mateixa, amb la pròpia generositat a l'hora de ser agraït en qui m'ha permès generar coneixement. Des de pagar per publicar articles, s'està imposant cada vegada més l'open access, i per tant hi ha unes estructures que no és que el professional no vulgui compartir, no, no, és que les pròpies estructures t'obliguen a el copyright, t'obliguen a que te reconeguin. Això fa que hi hagi molt malbaratament de coneixement, entenent que triguem molt en arribar-hi a qui millor hauria d'arribar, triguem molt en abandonar obsolescències, males pràctiques perquè no són eficients o són obsoletes, i perdem molt de temps en l'autodidactisme. Mireu, l'autodidactisme té molt de mèrit, però és un gran waste of knowledge. Benvinguts siguin els tutorials del YouTube. Perquè a vegades, posant-te un momentet algú bondadós, a vegades no tan bondadós perquè li paguen, però te diuen com desatascar una tuberia de, o com fer una coca de pessic amb no sé què, no sé quantos, i fas un tutorial i no has d'estar llegint un llibre com abans de no sé quantes pàgines, en 5 minuts. Aquest tipus de fires, en una societat que genera molt de coneixement, però que té dèficits de coneixement, necessita recordar que això és una qüestió d'organització, d'organitzar la transferència, però també és una qüestió de generositat. Que la persona trobi fàcil generar el coneixement, perquè si la promou i si la reconeix, després tornaré a aquesta qüestió, però també trobi molt fàcil, perquè li ve de gust, sent orgull, generar bondadosament la seva transferència. I per tant, compartir-lo. La societat contemporània té una dinàmica social accelerada i els coneixements són molt els que es produeixen, però també encara més ràpid com es queden obsolets. Hem trobat una manera més eficient. Hi ha evidències que demostren que allò que pensaven que era molt bo resulta que era estigmatitzant, que era humiliant, que tenia un biaix de gènere, que tenia un biaix de... I ens anem adonant que tot coneixement també implica assumpció de obsolescències, ignoràncies, manca d'evidències, però continuen funcionant i costa molt deixar de fer com tradicionalment feien. Segona, no només és una dinàmica social molt accelerada, sinó que vivim en societats moralment plurals. Jo recordo molt aquest tema, no només multiculturals, sinó moralment plurals. I per tant, no me donis per suposat que compartim supòsits de què és bo i dolent. No donis per suposat que tots entenem pel mateix bona pràctica. Perquè una bona pràctica no és aquella que la practiques molt i molt ràpidament. I tampoc és una bona pràctica aquella que tu dius que és qui la fas, que és bona. Jo me lo guiso, jo me lo como.
La imparcialitat aquí no està gens garantida. Una bona pràctica té a veure amb altre tipus de coses, però en una societat moralment plural, què és una bona pràctica per a tots els que estem en una organització? Implica explicitar des de quins criteris es diu que això és una bona pràctica. Qui ho diu? Per què? I què diuen els afectats per ella? És a dir, els destinataris de la pràctica, les persones internes, en primer lloc. No faig cap broma. Si s'ha posat de moda un model centrat en l'estudiant, un model centrat en el pacient, un model centrat en les persones internes, en què estaven centrats abans? Doncs en el professional, en l'organització o absolutament concentrats i, per tant, una miqueta excèntrics o descentrats. És cabdal, per tant, recuperar el concepte de explícita des de quina ètica valorarem que una pràctica és bona i, en primer lloc, des de les capacitats que crea amb les persones internes. Segona, des de les capacitats que crea de coneixement en els professionals. Tercera, en la capacitat de generar consciència i orgull de pertinença a una organització que és del coneixement per a les persones i que posa cervell al servei. I, a més, és important no oblidar l'ésser, deia Heidegger, no oblidar l'ésser. I quina és la raó de ser de les activitats de la justícia? Doncs precisament generar vincles comunitaris, generar confiança, capital social en el món social, en el món de l'adultesa, en el món professional, generar capacitats i, per tant, per generar cal predicar amb l'exemple. I generar vol dir generar coneixement i ser generosos, donar-lo creant capacitats a les persones. Però resulta que no basta només en ser conscients de que tenim coneixement, ser conscients de que hem de ser bondadosos, sinó que ho hem de fer en una societat que està veritablement en crisi. Estem en una societat del ja no i encara tampoc. Ja tenim suficients evidències per dir que la crisi no només és de valor, la crisi és total. Estem més o menys, per posar alguna analogia, com en l'època en què Tocqueville, segle XVIII, se'n va a veure què passa en Amèrica, en la democràcia en Amèrica, escriu aquell magnífic text de la democràcia en Amèrica i escriu al seu amic John Stuart Mill, un francès noble, revolucionari, però noble francès, que va ser ministre, però se'n va a veure què passa en Amèrica i se ho explica al seu amic noble Stuart Mill, que serà el pare de l'utilitarisme i, del diguem-ne, el liberalisme civilitzat, que en el segle XIX encara ho era el liberalisme. El cas és que ell diu, escriu una carta i diu: ja no podem mirar enrere al passat perquè és l'antic règim. I encara no tenim el nou règim. Som nosaltres el que ens toca orientar-nos en el ja no i el que ara tampoc. En aquest moment no es tracta de que no serveixi el passat, però sí que hi ha una certa consciència de que la societat, les dinàmiques socials han canviat molt. El perfil de les persones internes ens han canviat molt. Nosaltres, els professionals que estem en les presons i que tenim ja uns quants anys, nosaltres els d'entonces ja no som els mismos. I els nous joves que entren en les facultats d'educació social o de psicopedagogia o de dret no són els que érem nosaltres quan entraven a. I hi ha aquí un problema també intergeneracional. No donis per suposat que compartim supòsits. Són massa canvis i cal explicitar que no volem ningú enlloc i que és allò que ens hauria d'orientar en un moment en què encara tampoc sabem com serà el món. Però hi ha alguns criteris que tenim molt clar que no volem perdre, perquè descobrim el valor de les coses quan les estem perdent. I entre les coses que no volem perdre és el paradigma de drets. 70 anys de la Declaració dels Drets Humans. No estan per llançar-los per la borda amb l'aigua bruta de la banyera amb el nen dintre. Sí que estan per pensar-los millor i veure què hem fet amb aquest paradigma de dret que està molt reconegut jurídicament, però després no fem pensaments. I creem una doble humiliació. Reconeixem els drets, però després no fem justícia. No se traslladen a les activitats. No es tracta tant de reivindicar els drets, sinó quan aquests se transformen en capacitats. És a dir, en poder. El que una persona és capaç de ser i de fer. I en el poder, fonamentalment, de les persones internes, que per això som responsables. No tenim el poder sobre, sinó el poder per a ells. I per això capacitem, creem capacitats. Què és una bona pràctica? Això
això. Per què parlem d'això? Perquè estem desorientats i perquè som la primera generació, i a mi m'agrada dir-ho així, som la primera generació que no pot negar el canvi climàtic. Ja no podem dir, bueno, se passarà, no podem negar-ho. Les evidències són fefaents. Ningú pot negar-hi que tenim greus problemes econòmics, polítics, socials en Europa. Greus problemes. I per tant, ja no podem funcionar com això se passarà la crisi i ja està. I senzillament continuar mirant l'estat de benestar, l'estat de drets sense moure res. Hem de fer importants canvis. Som la primera generació que som conscients de que el vaixell fa aigües. Un vaixell que ens ha ajudat a navegar durant dos segles, més o menys relativament, amb dues guerres mundials per mig. Hem de ser conscients, per tant, de que ja no som la primera generació que no pot negar el canvi climàtic, per exemple. Evidències científiques. I som la darrera que té la possibilitat de revertir-lo. Ens la juguem en què tipus de polítiques posem en marxa. Això de cara a l'àmbit ecològic. Pues imagineu-vos en l'àmbit econòmico-social. Ens toca a nosaltres prendre consciència de que les organitzacions se canvien des de dintre. I no només del sistema i ells i els de dalt. I per tant, com a professionals, es toca assumir un activisme polític, no només de partits polítics, sinó de poder proporcional al nostre saber. I per tant, reivindicar una biopolítica no foucaultiana, dolenta, sinó una biopolítica al servei de la vida i al servei de la cura de la vida. I és més responsable qui més en sap, però saben més quan se posen a pensar plegats. La primera condició d'una bona pràctica és que és una pràctica coordinada i d'equip. No és una pràctica individualista i narcisista. Mira que xulo i que bé que ho he fet. És una pràctica coordinada, d'equip, explicitada i, per tant, mostrada, presentada en públic. I com s'ha de presentar en públic, s'ha de deliberar, s'ha de pedagògicament mostrar, s'ha d'argumentar, s'ha d'avaluar. I des de quins valors ho avaluaràs? Des de les capacitats que has estat capaç, valgui la redundància, de crear en les persones internes. L'avaluació, per tant, l'han de fer els destinataris de la pràctica, és, per tant, les persones internes. Però l'avaluació també l'hem de fer els professionals per veure com ens ha pogut transmetre-la la primera vegada que s'ha sortit bé, que és millorable i, evidentment, també una bona pràctica ha d'avaluar com la veuen els equips directius, com els professionals i els interns veuen que s'ha donat el temps suficient per a preparar-la. Una bona pràctica, per tant, és fonamentada amb principis i el punt de partida és el punt d'arribada, crea capacitat, genera vincles, rehabilita, empodera, genera participació. Tot això són valors ètics i d'ètica cívica. Segona, implica els implicats, implica els afectats, és a dir, els destinataris, persones internes, els professionals i en equip. I per tant, ha de també mesurar i explicitar els processos. Quina és la millor manera de fer-ho? Aquest és el principi, punt de partida. Ha de crear participació, ha de crear involucració dels afectats per la decisió, ha de crear vincles, ha de crear capacitats, principis, punts de partida. Molt bé. Processos. Quina és la millor manera de fer-ho? I ahir caldrà pensar molt en la innovació, en la iniciativa, en la imaginació de tots els que participen. Però a més, context, jo soc jo i la meva circumstància. És cabdal saber quines són les conseqüències. Una cosa és la intenció del que tu volies fer, una altra cosa és el que has fet i una altra molt diferent és el que has aconseguit. Per tant, has d'avaluar els resultats. Però per avaluar resultats cal fer un diagnòstic, com estaven abans i com estem després. Ara hem començat a fer bones pràctiques. Cada vegada és més important poder avaluar com estaven abans i què acaba el diagnòstic del principi i com ha acabat, què hem millorat una vegada hem fet aquest taller, hem fet aquesta activitat. Una pràctica, per tant, és bona perquè és coordinada, explicitada, deliberada, avaluada, fonamentada, implicada, avaluant també les conseqüències i en el seu context. I és bona, no és bona perquè ho diu qui la fa, és bona perquè ho diu qui la gaudeix i no qui la pateix. La joia de viure, la joia de fer, que no està renyida en l'esforç de fer, és cabdal.
És a dir, és molt important també quan avaluem la satisfacció, no només què han après, no només què són capaços de fer i de ser, sinó també la joia que han experimentat, l'alegria que han experimentat mentre la feien. Una bona pràctica també és el reconeixement de les males pràctiques. Fent una bona pràctica te n'adones de malament, quan malament ho feien i no ho sabien, o que bé que ho fèiem i no eren capaços de compartir-ho, i no que estava mal la pràctica, és que no ho compartíem, és que donava per suposat que això ho feia jo només i podia ser una qüestió de l'organització, però a més, una mala pràctica també és no compartir-la. Tenir una bona pràctica i quedar-te-la per a tu, perquè llavors és una bona pràctica egoista i per tant s'ha torçat. Per això ha de ser compartida. Una bona pràctica, a més, requereix de creativitat, innovació i de ressentiment. I de reconeixement. Una bona pràctica és una ètica, és una pràctica de l'organització per a l'organització en l'organització. Però és una organització oberta, malgrat que sigui tancada com una presó. És una organització relacional, que relaciona els professionals amb els interns. És multirelacional. I a l'organització, amb altres organitzacions i amb altres entitats que venen a les organitzacions. Per tant, és una ètica de l'organització i una ètica cívica la que involucra el concepte de bona pràctica. L'organització ha de promoure i reconèixer la creativitat i la innovació. I reconèixer-la vol dir moltes coses. Vol dir donar les gràcies per haver-ho fet, però també vol dir donar els mitjans d'espais i temps a alliberar-ho perquè es pugui fer. I donar reconeixement també implica, quan les qüestions econòmiques no m'ho permeten, saber què és un mèrit, per què, qui ho diu i com s'avalua en una organització. És molt important tenir polítiques de reconeixement a partir de les bones pràctiques. Un professional no és igual que un altre professional si les seves pràctiques no són iguals. No és el mateix un professional que va per lliure i per tant no comparteix res i no genera res i se limita a complir el seu contracte i no li demanes més, que aquell que igualment compleix el contracte però està adonant-se que és un deure moral ser intel·ligent, que és un deure moral ser eficient i que és un deure moral advertir a l'organització què coses no estan bé i què coses no estan mal, però a la protesta és capaç de fer una proposta. Perquè la protesta és relativament fàcil de fer. Contra Franco vivíamos mejor. M'agrada molt recordar aquesta idea. Tenir una fita negativa així no és molt fàcil. La proposta és la creativitat. I és trencar-se les closques i això ho fas amb un altre, perquè no se pensa mai bé només sol. Per això necessito crear espais per a pensar plegats. I per tant, alliberar les persones un temps per a poder pensar plegats, crear i creure que paga la pena eliminar una pràctica i proposar una altra. La creativitat i la innovació només provenen de persones postconvencionals. I les persones postconvencionals són crítiques amb les conveniències i les convencions. I quan algú critica les conveniències i les convencions, incomoda. I la zona de confort es diu així per algo. Per tant, està molt bé fer un discurs de creativitat i d'innovació, però si després dic que l'altra cara de la moneda és s'ha acabat el confort, no estic dient, he parlat de la joia de viure, no estic parlant de que ara patirem, no. Però jo vaig a fer proves, vaig a fer assajos i errors, i per tant, ser creatiu i innovar no vol dir a priori que l'encertaré. Què important és no penalitzar aquelles bones pràctiques que després no han sortit tan bones, perquè potser la idea era bona i va fracassar perquè van faltar els mitjans i per tant caldria tornar-ho a pensar. No confongueu una bona pràctica en què a la primera em surt.
Necessito una cultura de confiança en què la gent se senti acompanyada cada vegada que té una idea. I no només que li diguin ha estat una mala idea o no és una bona idea. No se sap quan una idea és bona més que quan se posa a prova i, per tant, s'exposa. Però jo no me posaré a prova si després me reproven. Necessito una cultura de confiança. Necessito una cultura en el que l'error no és penalitzat, sinó que s'aprèn molt d'ella. Per tant, les persones creatives i les persones innovadores llancen moltes coses a la paperera per a trobar la bona pràctica. Per tant, no siguem simplistes. Que t'agafi la inspiració amb moltes proves que no han funcionat. Perquè la que funciona trigarà a arribar-hi, però això implica donar el temps perquè la gent pugui aprendre dels errors, dels reajustos, i després, una vegada ja la tinc com a bona pràctica, me la reconeguin i jo pugui generalment generar economia del do, del donar. Per tant, la creativitat i la innovació va dirigida al reconeixement. Tenir persones creatives i innovadores és tenir persones incòmodes. I quan una persona se la tracta com que genera incomoditat, acaba marxant. Per tant, diem que volen persones molt postconvencionals, persones molt creatives, persones molt innovadores, però quan les tenim, es fan nosa. I li fem la vida. Aquesta fira ha de ser una miqueta de reflexió per dir la creativitat i la innovació passa per tenir gent que s'ha molestat, però no pot ser que s'hagi molestat ella sola. I no pot ser que perquè ella se molesti els altres vegin com que genera molèsties. Sòcrates era el tàbano d'Atenes. I ja sabeu que... I se'l van carregar. És més tard quan diuen és que això d'anar a l'àgora pública i anar qüestionant per què ho fem així i per què no ho podríem fer d'una altra manera i estava proposant alternatives, era una persona que s'exposava. Però no pots tractar-la amb una violència estructural. Has de fer, si vols fer polítiques de creativitat i innovació, polítiques de reconeixement. I això no ho dic només de cara a direcció, també ho dic de cara als companys. I també ho dic de cara a un mateix que hi ha qüestions de sortir de la zona de confort. Acabo. Una bona pràctica genera orgull de pertinença. Orgullós de treballar per aquesta causa, per aquesta casa, en aquesta casa. Implica la generositat de generar coneixement i de voler-ho donar. Implica la humilitat de mostrar-ho de la millor manera que ho hem sabut fer, sense pretensions, però mira, resulta que hem fet això i sembla ser que ens ha sortit bé i ho compartim a veure si a tu et va. I si no et va, clar, és que tu, el teu context, la teva demografia, el teu tipus de professionals, però implica, sobretot, rehabilitar la confiança en les institucions penitenciàries. I la primera confiança que cal rehabilitar és que nosaltres ens ho creiem perquè creiem en nosaltres. I la manera, per tant, de fer-ho és no esperar que passin coses, esperar que passi la crisi. Cito a André Comte-Sponville en un llibre que us recomano, es diu La felicitat desesperadamente. Hi ha dues grans diferències, moltes diferències, perdó, entre esperar i voler. I posa l'exemple. En el París del 1944, els francesos, els parisencs, tots esperaven que marxessin els nazis. I alguns volien que marxessin els nazis. Tots dos volen el mateix, que marxin els nazis. Però uns esperen a que passi, a que marxin. Altres es resisteixen. Aquests realment volen i fan i s'exposen. I resulta que és perquè se resisteixen i resisteixen perquè no saben si tindran èxit, que aconsegueixen amb més eficiència el que els altres només estaven esperant. Acabo, per tant, que no hi ha política de reconeixement sense resistència. Ho deixo aquí. Moltes gràcies.